Vós que heu vingut a buscar sense havia cregut, Senyor, tingueu pietat. Vos que heu vingut a donar la vida a estat amb tots els homes, Crist, tingueu pietat. Vos que us aplegueu, vos que aplegueu els fills de Déu dispersos, Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de vosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Prega. O Déu, us heu preparat béns invisibles per als que us estimen. Infoneu el vostre amor als nostres cors, perquè estimant-vos en tot i per damunt de tot, aconseguim allò que vos ens prometeu, que és més que tot el que puguem desitjar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant, Déu als segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del profeta Ezequiel. El Senyor em va fer sentir la seva paraula i em digué: Fill d'home, digues al rei de Tir, això diu el Senyor Déu. Tu dius en el teu orgull, soc Déu que visc amb una exèrcit divina en el cor dels mars. Tu, que no ets més que un home, que no ets pas Déu, tens el rigor per accions divines. Et tens per més savi que Daniel, creus que per tu no hi ha secrets. I és impressut, t'has creat una fortuna, has cobert d'or i plata els teus tresors. Amb la teva destresa del comerç has amuntegat riqueses i el teu cor s'ha enriquit. Per això diu el Senyor, ja que tens pretensions divines, enviaré a tu uns estrangers, el més despiadat de tots els pobles, que desenvairà l'estat per la teva destresa treballosa, desobrarà la teva rebel·lió i et farà baixar a la fosa amb una mort desgraciada. En la teva residència a la cor dels mars, davant els qui et pagaran, posaràs a dir que ets un Déu. A les teves mans no seràs més que l'home, moriràs de la mort deshonrosa. Els pans de vos estrangers, soc jo a qui ho anuncio, diu gran Eliseu. Paraula de Déu. Jo pensava, no em deixaré massa, que ningú no guardi record, però no vull que se m'autoritzi l'enemic, interpretant aquest fet a favor seu.
perquè Déu concedeixi a les nostres famílies i amics els béns que els desitgem. Preguem al Senyor. Perquè els seminaristes de la nostra diòcesi i de tota l'Església avancin cap al sacerdoci amb un estudi seriós, una amistat sincera i una entrega generosa. Preguem al Senyor. Perquè el Senyor ja comença aquest dia ens impongui un desig de servir. Preguem al Senyor. Escolteu, Pare, la pregària que us dirigeix a la vostra Església i que posar tota la seva confiança en el vostre Fill Jesucrist, Senyor nostre, que viu i reina per sempre i sempre. Amén. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en pa de vida. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en beguda espiritual. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Rebeu, Senyor, els nostres presents amb els quals acomplim un meravellós intercanvi, que en oferir-vos allò que ens doneu, meresquem de rebre-us a vos mateix. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, que sempre i en tot lloc, Pare Sant, us donem gràcies per Jesucrist, el vostre Fill estimat. Ell és la vostra paraula per la qual vau crear totes les coses. Vos ens l'heu enviat com a Salvador i Redemptor, encarnat per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. Ell, per complir la vostra voluntat i guanyar per vos un poble sant, estengué els braços a la creu, així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria, tot dient. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers, amb el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Sou realment sants, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles, tot dient:
Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, i novament donant-vos gràcies al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, ó Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Lluís i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren a l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres. Feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut a la vostra amistat, tinguem part a la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. I com a fills de Déu que som, diguem ara amb confiança i agraïment la pregària que Jesús mateix ens ensenyà. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Doneu-vos la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només la paraula i serà salva.
el cos de Crist,